explicar i perquè la gent vegi la hipocresia amb la qual a vegades es mou el món polític. I és una llàstima que avui estiguem aprovant el fet d'entrar dintre d'aquestes ciutats que defensen els drets humans i després en aquest ple grups municipals, partits i persones no actuen en conseqüència. Són aspectes que no són banals per nosaltres i fent el que avui estem fent, a l'aprovació dels vots de Ciutadans, dels vots dels no escrits i dels vots, malauradament he de dir-ho, del govern, estem banalitzant la Carta dels Drets Humans. I em permetré llegir un tuit, que és la primera vegada que ho faig, perquè quan l'he llegit crec que resumeix perfectament en quina situació ens trobem. Diu, un guardia civil se inventa que le han pegado un puñetazo. Te caen 62 años de prisión a ti. Un guardia civil viola a una chica junto a la manada. 9 años de prisión. Rapea sobre la mierda que es todo esto. 3 años. Pones unes urnes per escapar d'este règim dictatorial. 30 anys. Jo només demano que si avui signem això, després tinguin la decència de quan parlem aquí de certs temes, i avui se'n parlarà, obrin en conseqüència. Gràcies.